bastones de la Roqueta es preparan. Al jardiner de Vilanova del Camí.
L'Odin i la Furtiva són personatges de còmics. Endavant, quan vulgueu, la plaça és vostra. I medeix 3,75 m. I l'acompanya la Caterina. Un fort aplaudiment. Els hem vist fa una estoneta, són els geganters de la Llacuna. Quan vulgueu, Mediona, la plaça és vostra. Mediona, que avui ens visiten.
en comú de molta gent de la vila. 25 anys més tard, la colla de geganters de Masquefa fem de nou la carta als Reis i els hi diem: estimats Reis d'Orient, volem que Masquefa sigui ciutat gegantera l'any 2012. I una vegada més, els Reis Mags ens concedeixen el desig. I abans de marxar, escales... Muchas gracias, las gracias.